Comencem el tema nou en el que anem a parlar de la salut del nostre cos i en este cas el vídeo que anem a veure avui o el que aneu a veure avui ens va donar una sèrie de guia de consells que hem d'aplicar i tindre en compte per a ajudar al nostre sistema nerviós i als nostres sentits, així també com a l'aparell locomotor. Per tant, comencem. Atencions del sistema nerviós. Un estil de vida saludable cuida el nostre sistema nerviós, ajuda a tot el cos, evidentment, però ens anem a centrar en el sistema nerviós. Què és per a nosaltres o què s'entén com un estil de vida saludable? Doncs alimentar-se d'una manera correcta, dormir de 9 a 11 hores o fer exercici físic, entre altres. A més, en algunes activitats cal protegir el sistema nerviós perquè no es puga danyar per caigudes, colps, accidents de trànsit, etc. Algunes de les lesions que podríem ocasionar al nostre cos, per exemple, si es danya la medul·la espinal, es pot produir una paràlisi de les extremitats. Algunes de les lesions, per tant, podrien ser molt greus. Per a que això no ocórrega, hem de prendre algunes precaucions. Precaucions que hem de prendre quan parlem del sistema nerviós, com per exemple posar-se casc en la bici o si anem en moto, utilitzar sempre el cinturó de seguretat, usar proteccions adequades quan fem esport, com per exemple patinatge o escalada, i evitar capbussar-se o tirar-se a l'aigua si desconegam la profunditat, especialment si estem en un parany natural. Ara anem a veure quines atencions hem de donar-los als nostres sentits i comencem primer parlant de la vista. Per cuidar la nostra vista hem de revisar la visió amb freqüència per si cal que portem ulleres. S'ha d'il·luminar molt bé la zona d'estudi i de tant en tant descansar la vista mirant a la llunyania. En lloc de mirar a la llibreta, mirem a la paret, al fons, com si darrere de la paret hi haguera un paisatge superbonic. Doncs fer això durant uns minuts ajuda a descansar la vista. Controlar el temps que passes davant de les pantalles, ja siga l'iPad, telèfons, consoles, televisions, i protegir els ulls amb ulleres de sol si la llum és intensa o també si estem en la neu o si estem en l'aigua amb ulleres de nadar. En quant a l'oïda, hem d'evitar sons que siguen forts i estridents, baixar el volum dels auriculars i també l'ús que fas d'ells, controlar el temps que portem els auriculars. Sempre serà millor si uses els auriculars que cobreixen l'orella per complet en lloc d'estos que se posen dins del conducte auditiu. I per últim, no introduir objectes en el conducte auditiu perquè pots lesionar el timpà. Per últim, anem a parlar del tacte. La pell dels xiquets és molt més sensible que la dels adults i per protegir-la cal usar protecció solar de factor alt durant tot l'any. Sempre que estem a la natura i a l'aire lliure, s'ha de renovar freqüentment, evitar l'exposició solar durant les hores centrals del dia i portar altres objectes de protecció com ara una gorra, samarretes per tal d'evitar quedar-se amb el cos nu o ulleres de sol, com hem comentat abans. Ui, m'he botat una, disculpeu. Atencions ara de l'aparell locomotor. Anem a parlar de les lesions més freqüents que podem trobar en l'aparell locomotor. Serien la fractura
Quan n'hi ha un trencament d'un os que es pot partir o estellar, esguins, es produeix en un torciment quan un o diversos lligaments augmenten la longitud. En aquest cas, les fotos, disculpeu, estan equivocades. Així tenim una fractura i així tenim un esguins, que és quan el lligament s'estira, augmenta la seva longitud i ahí se produeix un esguins. I també, una de les més freqüents, és la contractura muscular, que és una contracció involuntària i mantinguda d'algun dels nostres músculs. Quins hàbits saludables podem adaptar per al nostre aparell locomotor? Doncs serien fer exercici físic, ja que això aporta elasticitat i enforteix els nostres músculs, controlar la nostra dieta, buscar una dieta, uns aliments que siguin rics amb calci, fòsfor i vitamina D, que són nutrients essencials per al creixement dels ossos en la infància i en l'adolescència. I tindre una bona postura, no només quan estem a la cadira, sinó també quan estem dormint, per exemple, evitant que la columna vertebral i els músculs de l'esquena tinguen o estiguen en una postura forçada. Doncs fins ací este punt.